Avui parlarem de responsabilitat social corporativa, que és una mica allò que s'escapa dels comptes d'explotació de les empreses, però que cada vegada té tanta importància com el fet de guanyar diners, segurament. Jo crec que el debat que fem avui, que ho fem sobre un tema potser més innovador, que se surt del discurs habitual del que és pròpiament el comerç, exemplifica una mica aquesta responsabilitat social que té el comerç, i per tant mirarem d'introduir aquests nous valors que des de fa uns anys moltes empreses han incorporat, i també ho ha fet el comerç, com pot ser la relació amb els seus clients, la relació també vers els seus treballadors, o la incorporació de diferents perspectives, com pot ser la de gènere, i que abans anunciava l'Ester, que també se'n parlaria. De la mateixa manera que hem dit moltes vegades que la societat està canviant, que anem cap a un model nou de societat, que anem cap a un nou model d'entendre el comerç, també hem d'anar cap a un nou model d'entendre com el comerç i l'empresa es vincula en el territori, es vincula en la societat en la que s'està desenvolupant. I ja no pot ser que només sigui una conta d'explotació, sinó un compromís molt més ferma. La responsabilitat és un estil de gestió que, per tant, acaba afectant transversalment dintre d'una organització, ja sigui una multinacional o ja sigui un establiment, acaba marcant un cert estil, una manera de fer les coses. Una manera que té sentit avui dia, com dèiem ara en la presentació, perquè estem en un entorn diferent, en una societat diferent, perquè hem pres consciència dels problemes que té el món, perquè la pròpia economia ha entès que si no integra certes inquietuds no podrà funcionar, perquè estem en una societat que valora també altres elements, i el món de l'economia ha anat aprenent a integrar aquests elements, i d'això en diem responsabilitat social. Una empresa integra inquietuds i preocupacions que té la societat en matèries ambientals, socials, etcètera, etcètera. Quan parlem de responsabilitat hi ha una diferència fonamental, i és que no és tant una decisió personal de l'amo, sinó que és un tema d'un procés de diàleg amb l'entorn, a través del qual sorgeixen unes necessitats, es veuen unes oportunitats, es gestionen uns riscos, i això forma part del model d'empresa. No és un tema personal de valors de la persona, sinó que és un tema de com l'empresa es vol situar en el seu context. Per tant, és un tema d'estratègia d'empresa, a través del qual fem compatible uns valors socials i, per tant, una ètica, sens dubte, amb una visió d'estratègia de negoci. Què està passant en aquests últims anys? Que no només les grans empreses, sinó que també empreses petites o microempreses ho estan incorporant. Les petites potser sí que sempre han actuat de manera amb major responsabilitat, intentant tractar bé, perquè clar, actuen en la proximitat i per tant tampoc poden cremar el terreny, per dir-ho així. Per tant, sempre han intentat actuar bé, i des d'una òptica més personal, amb la clientela, amb els treballadors, amb l'entorn, sempre ho han tingut això d'aquí. Quina és la diferència? La diferència és quan aquella empresa, aquella botiga, aquell establiment, aquell propietari, entén que això es pot posar en valor. Que això no només és una, com deia abans, és una decisió que és correcta, que és interessant, que és ètica. Això pot ser un element clarament de diferenciació en el mercat. Pensem que hi ha empreses que decideixen que a l'hora de contractar els seus treballadors, la seva plantilla, volen que aquesta sigui representativa del que hi ha a la comunitat. Si a la comunitat hi ha homes i dones al 50%, a la meva empresa també. Si hi ha xinesos i llatins i no sé què més, a la meva empresa també. Aquesta empresa per què ho fa això d'aquí? Ho fa per ètica? No. És una decisió que té un component ètic, però no ho fa per ètica. Aquesta empresa ho fa perquè creu que és la millor manera d'entendre la societat i de formar part de la societat. Estem parlant d'un model d'empresa que intenta basar la fidelització en una complicitat que supera de llarg la competitivitat o la competència basada o la proposta de valor basada en el preu, en la qualitat, amb elements d'aquest tipus. És a dir, la intenta basar en crear una comunitat de valors que tu comparteixes i que garanteix una fidelitat molt més gran. Tu sortiràs d'aquest marc si hi ha una gran oferta, però hi tornaràs, perquè la capacitat de generar complicitat és molt més gran. Per tant, la responsabilitat és una gran estratègia d'estar en el mercat, sempre i quan aquesta empresa no només ho basi en un seguit de bones pràctiques per complir amb la llei i per anar una mica més enllà, sinó que entengui que és una manera, si s'ho creu, si és autèntica i si sap transmetre aquesta autenticitat, de posicionar-se d'una manera molt forta en el mercat. En aquest moment, aquest gran fenomen que és la responsabilitat social, deixeu-me que digui
que potser està fallant per una banda i que és la banda precisament de la distribució. Et trobes amb que hi ha cadenes de distribució, cadenes de producció, cadenes de valor, cadenes de proveïment, que estan incorporant de manera molt clara la responsabilitat. Que una empresa ho demana al seu proveïdor, el seu proveïdor demana al seu proveïdor. Això està passant. IKEA va deixar de treballar amb el seu principal proveïdor de fusta perquè no li podia garantir que tota la fusta fos sostenible. I va pensar que això era un risc molt gran perquè la clientela la podia penalitzar. Per tant, la distribució pot ser, segurament serà un element fonamental per fer que aquesta cadena de responsabilitat, des de la mà d'obra que pugui haver-hi en països en desenvolupament fins a l'usuari final, pugui tenir clarament una línia de continuïtat. I aquí és segurament el punt en el qual avui dia encara està fallant i en el qual aquells comerços, establiments, punts de distribució que entenguin el valor afegit que això pot aportar, segurament ocuparan un posicionament en aquest sentit molt important i especialment de cara a certs segments de la població que puguin ser més sensibles. Vaig dir en el seu moment, en un escrit, que vaig dir que la verdadera responsabilitat social corporativa d'una empresa era fer el que tenia que fer bé a la primera. Per tant, jo me n'aniré no en aquest punt més enllà on les empreses poden evidentment donar molt valor a el que ja fan bé, sinó a parlar de lo que s'ha de fer bé. I en qualsevol cas, també una altra cosa que s'ha dit, esto era una exploració de nous valors. Bé, doncs, jo opino també que per col·locar un valor en un lloc hi ha que desterrar mites. Els valors es col·loquen en el moment en què hi ha un valor anterior que s'ha convertit en un mite i no s'ha discutit. Per tant, efectivament, senyors, els hi parlo d'aquest expediente Loveworth que té el triangle, el client, l'empleat i el propietari. Veiem que el client ha canviat, que s'ha convertit en molt més exigent, que està molt més informat, que és impacient, que vol les coses demà, que les vol ràpides i a casa, i que també s'ha tornat més infidel. El primer valor és centrar el negoci en el client, ni centrar-lo en el propietari, ni centrar-lo en l'activitat, ni centrar-lo en els empleats, ni centrar-lo en res més que no sigui això. Per tant, la gran crisi de gestió que està vivint ara les empreses o el comerç passa perquè es planteja la relació amb el client com una relació de contraforces en la que no té cap sentit. Treballar en aquest moment no és una finalitat, és un mitjà. La finalitat de la gent està ficada en una altra banda. Per tant, en aquests moments el mercat laboral, les empreses, els empleats canvien tota la seva perspectiva i no és l'empleat que té que adaptar-se a l'empresa, sinó l'empresa que es té que adaptar a l'empleat. El client marca 24 hores obert i l'empleat, que no deixa de ser el mateix client, el que vol és treballar quan ell vulgui treballar. Per tant, això requereix un gran destruir un gran mite, no? El empleado para toda la vida, alguien que piense como yo, que tingui la necessitat d'estar treballant i d'estimar el negoci com jo. Escolta, abans quan passava una persona i deies, mira, aquella persona treballa molt, era prestigi. Ara quan s'allanes una persona i dius, mira, aquella persona treballa mucho, la veu i diu, és un pringao. I el tercer mite que voldria destrossar perquè després es col·loquin aquests nous valors que s'exploren seria el mite del propietari. Una persona, un gerent d'una empresa, en relació amb una discussió a curta distància sobre això, al final, quan li vaig plantejar una sèrie de coses, em va contestar una cosa. Em va dir, diu, escolta, diu, és que això jo puc fer-ho perquè estic a casa meva. I li vaig dir, doncs no, no estàs a casa teva. En tot cas, estàs a casa del client. Perquè en el fons, el client és el que et paga trossets les factures de les que has de pagar tu. Et paga trossets el sou dels teus empleats. Per tant, aquest concepte de que estic a casa meva has de començar a treure-te'l del cap. Perquè centrar el negoci en el client vol dir que converteixes allò en casa seva i converteixes la decoració, els plantejaments, els valors i totes aquestes coses que es diuen a imagen y semejanza suya, no a imagen y semejanza
actua. La pressió de la competència, un altre mite. Senyors, competència és tot. Facin oblidar en els seus comerciants del concepte competència, perquè en aquests moments competeix tot amb tothom. La gent té uns calés a la butxaca, cada vegada menys, i aleshores el que fa és decidir com inverteix aquests calés, no si els inverteix. No decideix si compra aquest cotxe o aquell cotxe, decideix si compra aquest cotxe o se'n va de vacances. No hi ha una competència lineal, sinó és transversal, és global, és total, és globalitzada. Aquests tres mites el que deixen molt clar és que si els destruïm deixaran lloc per nous valors. La llei d'igualtat és segurament la llei més mediàtica en aquests moments en termes de gènere, eh? I afecta a totes les polítiques, entre elles les de comerç. Però específicament de comerç també hi ha altres normes que igualment obliguen a tenir en compte la perspectiva de gènere. Per exemple, la mateixa llei d'equipaments comercials i el decret que la desplega, en allò que fa referència als continguts dels projectes que poden ser susceptibles de subvenció i fins i tot en l'elaboració de POECs. En parla també de la perspectiva de gènere el decret del 2006 que regula el procés electoral i la composició de les cambres de comerç i del Consell de Cambres, i en parla la llei de barris i en parla el reglament de la llei d'urbanisme. Però em centraré en la llei d'igualtat perquè d'alguna manera conté la filosofia que inspira totes les altres. I sí, voldria dir d'entrada que aquesta llei no és la solució definitiva a les desigualtats que existeixen per raó de sexe. La llei ajuda però no resol. I si no, per exemple, vegem què passa amb la llei de violència contra les dones i el nombre de mortes o amb risc de mort doncs, que portem des de la seva aprovació. O sigui, la situació demana, a part de molta pedagogia, solucions, al meu entendre, de desactivació o de neutralització, no de confrontació. Perquè la confrontació l'únic que fa és generar més poder, és el cercle viciós de l'acció-reacció que només pretén reduir o eliminar l'altra part, fer-la més petita, per jo fer-me més gran jo i la meva parcel·la, sense portar ni transformar res, i això no porta enlloc. En canvi, quan desactivem o neutralitzem, no reaccionem de forma immediata, perquè primerament ens adonem de forma pensada que la realitat és la que és, i això no vol dir ni molt menys estar-hi d'acord. Però a partir d'aquest posar-hi consciència, la transformem, podem ser capaços i capaces de transformar-la a través d'accions que ja són un objectiu en si mateixes perquè mentre les fem les estem pensant. Aquesta manera de fer no suposa necessàriament anar a la contra, suposa això, una manera de fer diferent, una manera de fer pròpia, original, i que si es fa bé moltes vegades escapa la confrontació. I això és el que transforma. Per mi la transformació és la paraula clau, perquè vol dir que incorporem com a propis per què volem, això és molt important, per què volem i perquè ningú ens ho imposa, incorporem com a propis aspectes de l'altre, i l'altre incorpora com a propis aspectes nostres, sense que ningú ens ho imposi. I això és veritablement el que transforma. Les lleis de conciliació, en els països de l'art mediterrani sobretot, s'elaboren des de la perspectiva laboral, en comptes de fer un plantejament global més orientat a la integritat de la vida humana. Són lleis, a més, destinades únicament a les persones treballadores, en el sentit que si no tens una relació laboral no pots gaudir de les prerrogatives que disposa. I a més, són lleis destinades unívocament a les dones treballadores, tot i la seva aparent neutralitat. Perquè encara que es presentin amb avantatges a favor de qualsevol treballador o treballadora, les usuàries són generalment elles. I per què? Doncs perquè davant de l'alternativa d'haver de renunciar a un dels sous per gaudir d'una llicència, d'una reducció de jornada, d'una excedència, qui és el sou? Quin és el sou de què es prescindeix? El més baix. Qui és qui normalment té el sou més baix? Les dones. O sigui, són lleis que no tenen, que catapulten a la dona a casa i no tenen mecanismes correctors per reequilibrar aquests rols de gènere, forçant la dona, altre cop, que sigui només ella l'obligada a conciliar la seva vida laboral amb la familiar. A la vida familiar, el que fem bàsicament és sostenibilitat de la vida humana, des de les necessitats més materials fins a les emocionals i afectives. Això vol dir que mentre no s'assumeixi que la sostenibilitat de la vida humana
ha de resoldre's més enllà de l'àmbit privat, mentre no assumim que cal portar la centralitat de totes les polítiques, la sostenibilitat de la vida humana, perquè al cap i a la fi totes les polítiques en depenen, i mentre no interioritzem que la sostenibilitat requereix solucions públiques i socials, l'imaginari col·lectiu seguirà relegant la vida humana a l'espai privat, a casa, i en conseqüència a les dones, que a més de cuidar-se d'elles mateixes, el patriarcat les obliga a cuidar-se de l'altra meitat de la població. I n'hi ha algunes de dones que això ja els hi agrada i ja els hi va bé, però n'hi ha d'altres que no. I el que és pitjor, aquestes que no els hi agrada no poden triar. Creieu que anem cap a aquest model, de veritat, o és només una cosa que està en els escrits i que queda molt bé i que tothom ens ho creiem i que és una utopia? Perquè potser és una utopia, A mi m'agradaria que, així un poc en plan disperso, poguéssim parlar de si és una utopia o no del que estem parlant avui. La gent ho va coneixent. Evidentment, la gent, ningú es dedica, no ens dediquem, potser alguns sí perquè és la nostra feina, però no ens dediquem a llegir memòries de responsabilitat de les empreses, però sí que apareixem certes qüestions. És veritat que en molts casos el criteri és de preu, sens dubte, però també hi ha molts casos que ho deies, que la compra es fa per impulsiva, però per tant en un marc d'uns certs valors. La gent va a la gran superfície a passejar, per tant a tenir una experiència determinada. Si nosaltres tenim la capacitat, potser com a comerç serà més complicat, però com a zona comercial, si podem gestionar una identificació amb uns valors, podrem atraure també un segment de la població que tingui una major capacitat de fer la compra en els nostres establiments. La crisi empresarial que tenim és una crisi de gestió, no és una crisi de mercat. L'economia fa els seus vaivens, però el que tenim en aquests moments és una crisi de gestió, és a dir, que ens fiquem, que gestionem les nostres empreses, els nostres negocis, amb models copiats des de l'antiguitat, valga dita, 100 anys passats com a antiguitat. Però en qualsevol cas, el modelo viene, i és una utopia, claro. Si no fos una utopia no estaríem aquí, i en tot cas estaríem parlant de responsabilitat galàctica, d'una altra cosa, perquè la responsabilitat social corporativa ja estaria implantada. Jo ho resumiré molt ràpid. Jo penso que és un tema de sensibilitat, d'una sensibilitat que hem engegat, doncs jo diria, a partir sobretot del darrer quart del segle XX, i que a poc l'anem interioritzant. O sigui, jo crec que del que es tracta és de que anem contaminant de sensibilitat i que l'anem interioritzant. I així, doncs, el que ara per ara, doncs, o abans, més abans que ara, és una utopia, a poc deixarà de ser-ho. Per mi el tema està en la sensibilitat individual i col·lectiva.